gràcies. La Diputació de Barcelona, com vostès saben, compta amb una llarga i sòlida tradició europeista, sempre compromesa amb la defensa i la promoció dels objectius i valors fundacionals de la Unió Europea, com la pau, la llibertat, la democràcia, la igualtat, la solidaritat, l'estat de dret i el respecte als drets humans. Aquests principis han estat i continuen essent una guia essencial per a les polítiques públiques i les accions institucionals que impulsem des de l'àmbit local. Per aquest motiu, cada any, excepte en període electoral, la Diputació ha llegit al ple una declaració institucional del Dia d'Europa que ha comptat sempre amb el consens de tots els grups polítics. El 9 de maig, que enguany commemorarem, marca el punt de partida d'un projecte visionari que fa 75 anys es va posar en marxa i que va posar fi a segles de divisió i conflicte al nostre continent. Creiem que és una ocasió per recordar que Europa no només és una suma d'estats, sinó que és una comunitat de valors compartits. Precisament és ara quan assistim amb preocupació a l'augment dels discursos de l'odi, a l'ascens dels populismes i a l'empobriment del debat públic, quan cal alçar la veu per reivindicar una Europa unida i forta, compromesa amb els valors que la van veure néixer en el seu moment amb força. En un context marcat pels conflictes bèl·lics a les portes del nostre continent, per la crisi climàtica, per alguns estats negada i pels reptes migratoris i socials que ens interpel·len, només hi ha una resposta possible: més Europa. Com va assenyalar Robert Schuman, la pau mundial no pot salvaguardar-se sense uns esforços creadors equiparables als perills que l'amenacen. Aquests esforços són els del consens, l'esforç del diàleg, l'esforç de la capacitat d'enteniment entre totes les forces democràtiques que estem en el panorama actual, més enllà de les nostres ideologies i molt en concret també més enllà dels nostres pensaments individualitzats. Aquests esforços passen també avui per la defensa del projecte europeu com a espai de llibertat, de seguretat i justícia, un projecte que posa la persona al centre i que fa dels drets humans, i molt en especial de la vida i de la dignitat de l'ésser humà, els seus fonaments irrenunciables. La Unió Europea, que recordem va néixer després dels episodis més foscos i tristes del segle XX, ha estat una garantia de progrés, de convivència i de cohesió. És gràcies a aquest projecte comú que hem pogut superar conjuntament crisis econòmiques, afrontar el repte del Brexit, el repte de la pandèmia o garantir polítiques de protecció social, cohesió territorial i progrés tecnològic. I ho hem fet amb eines com han estat els fons socials europeus, la política de cohesió o la Carta dels Drets Fonamentals. Però aquest projecte no pot quedar i donar-se per garantit. Avui, igual que ahir, cal continuar construint Europa, posant en valor la diplomàcia municipal, com la que practiquem tots nosaltres, com a eina per promoure la cooperació entre els pobles europeus. Europa ens necessita valents, decidits compromesos, però també units. No podem permetre que s'imposin els egoismes excloents ni els discursos que pretenen fragmentar l'espai europeu. Com deia Helmut Kohl, Europa no pot ser una fortalesa. Ha de ser una Europa oberta, solidària i fraterna. Una Europa que protegeixi, que lideri la lluita contra els reptes que avui afrontem. Per això defensem aquesta moció, per més Europa, per més democràcia, per més justícia social, perquè el futur de la humanitat només pot progressar si ho fa des del respecte escrupolós a l'estat de dret i a la cultura compartida que ens uneix com a europeus. I en aquest context tan complex i molts cops hostil, Europa és l'espai polític de pau, de democràcia i de drets socials més gran en termes geogràfics i de població de tot el món. Cal preservar, per tant, i enfortir aquest espai i reivindicar-lo des de tots els estaments possibles, també des de l'àmbit local com avui ho estem fent, essent conscients també de la força i de la importància que els municipis reivindiquin aquesta Europa. Insto, per tant, aquest ple a aprovar de manera unànime aquesta moció, no com un gest simbòlic, sinó com una declaració de principis, que sigui un recordatori del deure que tenim com a representants públics, construir una Europa més forta, més inclusiva i més cohesionada, on la democràcia, arrelada als nostres territoris, impulsi un futur millor per a tothom. Moltes gràcies a la vicepresidenta Maria Eugènia Gay. Ara obrim un torn de paraules. Alguna paraula? El senyor Albert.